Per què vinc a veure la fira? Home, per què vinc a veure la fira? Pues perquè em crida molt l'atenció, jo també sóc una mica agricultor i m'agrada veure les paneres que fan. Que passa que hi ha moltes coses que no són d'aquí. Això és el que no m'agrada gaire. El de més està molt bé, tot està molt bé. Això no sé què significa, tot aquest enrenou del Taj Mahal i tot això. No sé per què ho han fet, està molt bé, però no trobo una explicació per què ho han fet això.